Ei, hola! Què feu per aquí? No us esperava tan aviat? Ah, coi, però si és l'hora de començar. Bé, és igual. Benvinguts a Quin Nuna, el programa d'entreteniment preferit de tothom. Jo sóc Lluís Marrull i seré el vostre guia en aquesta aventura. Avui tenim un programa molt especial. I és que s'acosta el Nadal, aquesta època de torrons i neu que tant ens agrada. I abans d'anar-nos-en de vacances, ho hem volgut celebrar amb tots vosaltres. Com podeu veure, jo aquí ja tinc el meu regal. Bé, no em mireu així, ja sé que m'hauria d'esperar la nit de Nadal. Però és que en tinc tantes ganes. Aviam què hi ha. Hola! Targetes per les proves. M'encanten. Els agradaran també els nostres concursants? Anem a veure-ho. Abans de començar amb aquesta nit tan especial, donem una forta benvinguda als nostres protagonistes. El primer concursant és un home de camp i ve de les Terres de Lleida. Donem una forta benvinguda a en Tomàs Lee. Bona nit, Tomàs. Molt bona nit. Què, nerviós? Ai, moltíssim, Sí? moltíssim, i tant. Molt bé, Tomàs. Mira, si no tinc entès malament, ets pastor, veritat? Sí, exacte. Tinc un ramat allà al poble, ben Al cuco i poble. ben maco i ben gran. Així. Sí. Aleshores, ets pastor a Sant Nicolau de la Barqueta de Dalt. Sant Nicolau de la Torreta. Ah, de la dalt. Torreta. Ah. Tenim una petita picabaralla amb Sant Nicolau de la Torreta de baix, des de fa ja molts segles o molts mil·lennis, o com li vulguis dir, Molt bé, però ja Tomàs. no passa res. Bé, Tomàs, tens 10 segons per saludar a qui et dongui la gana a la teva càmera, que és aquella allà. Aquella? Sí. Doncs li vull dir adéu, o sigui, hola, perdó. Li vull dir hola a la Maria, a la Pepi, al Joan, en Pere, en Tomàs. Però Tomàs no jo, òbviament, el Tomàs el de la carnisseria, que fa unes carns i molt més Tomàs, deixem-ho aquí perquè si no, no tenim temps de saludar a la nostra segon concursant. Ella potser és la noia més elegant de Catalunya. Ella ve de Sarrià. Donem una forta benvinguda a la Clara Blanch. Molt bona nit, Clara! Hola. Què? I per cert, és Clara Blanc, no Blanche. Perdona, Blanc. Què, nerviosa o què, Clara? Nerviosa? Sí. Per què? Si he vingut per la fama, jo. Per la fama? Sí. Que per cert, de quan era el premi? De 2.000 euros el premi. 2.000 euros? Hòstia, que bé. Però què dius? Si no m'arriba ni pel pintaungles. Però aviam, Clara, tu has vingut aquí a guanyar, veritat? Bueno, jo que estic aquí, doncs sí, guanyarem, sí. Molt bé. Bueno, Clara, tens 10 segons per saludar a qui et dongui la gana a la teva càmera, que és aquella allà. Pues saludo a totes les meves friends del St. Peter's School, saludo a la Trisha, a l'Emily, a l'Àfrica, a l'Europa, a l'Amèrica, bé, a tot el món. I a la Becky no perquè és una forra. Vigilem amb el vocabulari, que hi ha nens que ens estan veient. Sisplau, que no costa una puta merda parlar bé. Tomàs, sisplau, el vocabulari. Home. Per cert, sí que veniu macos avui, no? Sí, Macos? M'han donat a l'entrada, supercutre. No, però no molt elegants, no? Deixa'm. Bé, No vaig jugar. com sabreu, avui tenim un programa molt especial. S'acosta Nadal, hem decorat el plató per l'ocasió i només us puc dir una cosa. Espero que vingueu carregats d'energia. Bé, bueno, Bé, he esmorzat. Sí? Sí. Doncs comencem amb el concurs. Com podeu veure, aquí amb mi tinc 3 capsetes de regal. Cada capseta conté una prova al seu interior. Sereu vosaltres qui triareu unes de les 3 capsetes i, consegüentment, realitzareu la prova que hi ha dintre el seu. Ha quedat clar? Claríssim. Doncs escolliu. A veure, Què fem? la de la dreta, que és la més cutre. Aquesta aquí? Sí. Sí, Molt bé. Aviam què hi ha. Unes cadenes, una boca, només poden ser les paraules encadenades. Heu jugat mai a aquest joc? Sí, clar. Sí? No. Bueno, jo l'explico perquè quedi tot clar.
Jo, que sóc el presentador, diré una paraula i aleshores la Clara, que serà la primera concursant, n'haurà de dir una altra que comenci amb la lletra amb la que ha acabat la meva. Ha quedat clar? M'explico? Sí, clar. Sí, Un cop ho hagi dit la Clara, passarà el torn a tu, Tomàs, i després tornarà la Clara, i així fins que algú dels dos se li acabi el temps. Teniu 10 segons cada un per dir la vostra paraula. 10 només? 10 segons només. Ostres. I com que avui és Nadal, la primera paraula serà regal. Regal amb la L... Llumetes. Molt bé, llumetes, Tomàs. Llumetes. Sopa. Molt bé. Clara? Sopa amb la A, Amb que és la A. amb la A. Fàcil, abet. Abet, molt bé. Tomàs? Però amb T o amb T? Amb T. Amb T. Amb T. Torró. Molt bé, torró. Torró. Amb la O. Amb la O. És que amb la O és com supercomplicat, saps? Ofrena. Molt bé, ofrena, Tomàs. Frener. Arbre. Molt bé, amb la E. Amb la E. Ostres, com era allò que feia tanta pudor? És aquell palito que treia fum? Encens. Molt bé, encens. Com que pudor? Molt bé. No, igual. Tomàs. Hòstia, amb la S és que és complicadeta, aquesta. Sutxart. Oh, que bo que és el xuxart. I tant que sí. Clara. Xart va amb T de Tarragona, veritat? Amb D. Amb D. Ostres, és que llavors sí que és super, hiper, mega complicat. Molt complicat. A veure... Amb la T... Se t'acaba el temps, Clara. Ai, no pots donar... No puc donar pistes. No, Si et queden 5 segons. Ai. 4, Para, no, 3, para. 2, Ai, m'estàs posant 1, nerviosa. i amb això el guanyador d'aquesta prova és en Tomàs. Clara, no et preocupis, que queda molt concurs per endavant. Com que has estat la perdedora, et toca a tu escollir el següent regal. Millor. Doncs el del final, el de l'esquerra, Al sí. final, doncs me'n vaig cap allà. Molt bé, molt bé. Aviam que hi ha... La prova dels abets. Sabeu de què tracta aquesta prova? No pas. No? Si no és Jo us tallar-los. l'explico encantat. Disposareu els dos d'una caixa plena de decoracions de Nadal i un arbret de Nadal petitó, cadascú de vosaltres. Aleshores tindreu un minut per decorar el vostre arbre el millor possible. Un cop el tingueu decorat, serà l'audiència qui via WhatsApp o via Twitter decidirà quins dels dos arbres és més maco i, per tant, quins dels dos concursants guanyarà aquesta prova. Ha quedat tot clar? Claríssim, és molt fàcil, eh? Doncs comencem amb la prova dels abets. Doncs aquí podeu veure que tenim les nostres decoracions. Us agraden o què? Sí, són molt boniques. Són maques, eh? Bueno, sí. Doncs quan doni la senyal tindreu 10 segons per decorar els vostres 10 arbres. segons? 10 segons. Ai, 10 segons, perdó, un minut. Només us puc dir que en aquesta prova el tamany no importa, Tomàs. No, ja m'he fixat, Sí, ja. avui estàs. Avui El se't meu surt tot de millor cara. per fora. Molt bé. Doncs comenceu. Ostres, a veure. Vinga, ràpid, ràpid. Què és això? Què és això? Ai, per favor. Hòstia. Podem veure com cada un dels concursants segueix amb la seva tècnica. Tomàs opta per desembolicar-ho tot de cop i la Clara va un per un. Molt bé, Clara. Evidentment, és que si no... després- Tomàs, espavila, que t'estan agafant avantatge. Vols callar? Bon Déu. Molt bé, molt bé, molt bé. Això està agafant forma. Els minutets aquests són com molt cocós, no? Sí, els han portat expressament per vosaltres. Quina qualitat. Vinga, va, que queden 20 segons. 20 segons. Tomàs, va, espavila una mica, home. Molt bé, Clara, la Clara està agafant forma. Clara, vigila, que estàs decorant al darrere de l'arbre. Bueno, després del giro ja està, Bona no? tècnica, sí, sí. Són polivalents. Molt bé, polivalència al poder. Molt, molt. 10 segons. 9, Ostres, 8. Vale, va. Parem ja, sisplau, parem. Deixeu el que tingueu a les mans a la caixa. bé. Molt bé, molt bé. Per sort Doncs ja no tenim tenia. els dos arbres decorats. Sisplau, Ai, el gira'l giro, perquè el pugui sí. veure l'audiència. Jo giro el meu també. El teu, si el vols girar una miqueta, bueno, Tomàs, bé. Ai, no sé si és... Molt bé, ara és l'audiència a qui li toca escollir quins dels dos arbres és el més bonic. Podeu votar via WhatsApp o via Twitter. Aquells que voteu via WhatsApp envieu un missatge, si voleu que guanyi la Clara, a abetclara al 69 345 8362 i si voleu que guanyi en Tomàs, envieu un missatge amb abettomàs al mateix número. Abans de saber els resultats, passem a veure un petit spot publicitari. Tornem en seguida. Estalviar fins a 500 euros en la teva tarifa telefònica, ara és possible amb la nova tarifa Koala de Mena.
Podràs gaudir de missatges i trucades il·limitades, com també de fibra d'òptica d'alta velocitat. Truca ara al 93 760 2005 i entraràs al sorteig d'un barret nadalenc de Mena. A què esperes? Jo ja tinc el meu. Amenitza't. Molt bé, doncs ja sabem els resultats. Ha estat molt renyit. Amb un ajustadíssim 53% dels vots, l'audiència ha decidit que la guanyadora o el guanyador d'aquesta prova sigui... la Clara! Molt bé, Clara! Per favor. Tomàs, no et preocupis perquè encara no s'ha acabat el programa. Molt bé, tenim un empat. En ocasions normals faríem una prova de desempat. Però, com que és Nadal, us donarem l'oportunitat als dos d'optar a un premi especial. Això sí, haureu de sacrificar els 2.000 euros. Evidentment de sacrificio. Que són 2.000 euros, eh? Però si és molt poc. Com que molt poc? És que la meva senyora, poquíssim. jo t'explico, la meva senyora es vol ficar a Netflix a casa. A Netflix? I clar, igual la subscripció anual, i això doncs costa els seus calés, que potser no arriba a 2.000, però potser em dona per un xubasquero per les Pensa què orelles. pensaran en el teu poble si no vols arriscar-te cap al premi especial. Evidentment. M'omplaran de plomes i em tiraran del campanar, segurament. Bé, bueno, no sé tu, però jo me la jugo, no sé. Mira, només us puc dir que entre els premis hi ha un automòbil d'últim model. Oh, doncs quin només model? espero que sigui un Lamborghini, saps? Aviam, però també us he de dir que hi ha algun regalet una miqueta més senzill, no podria ser tot tan maco, eh? Òbviament. Bueno, és que 2.000 euros no és res. Jo me la jugo, sí. Sí? Te la jugues? Molt bé, la Clara se la juga. Tomàs, tu què fas? Vinga, va. També te la jugues, Jo Tomàs? també, va. Perfecte. Doncs anem a pel premi especial. Clara i Tomàs, podeu estar molt contents d'haver arribat a la prova final del programa. Aquí podreu triar una de les capses i escollir el regal que vulgueu. Us pot tocar qualsevol cosa. Només us puc dir que entre els regals hi ha un automòbil d'últim model. D'últim Què us model, sembla? o sigui... Molt bé, molt bé. Això promet, eh? Sí, però tampoc és tot tan maco. També us pot tocar algun regal una miqueta més senzillet. Sí? Bueno, Qui vol començar? Va, començo jo. Comences tu, Estic molt Tomàs? nerviós, ell estic que molt està nerviós. lamentant. Molt bé, Tomàs. Ja ho veurem. Escull algun. Doncs, aquest mateix. Aquest, eh? Sí. Segur, eh? Segur. No ho sé. Sí, eh? Sí. Molt bé. Vinga. En Tomàs No tria aquest regal. miro. San. Tomàs! T'ha tocat un Ferrari vermell amb llantes platejades. Un aplaudiment per en Tomàs, sisplau. Què, content, Tomàs? No em diguis! Sí. Oi, la mare del Tano! Molt bé, Tomàs. L'AVE més ràpid. Sisplau, que algú ens porti el Ferrari d'en Tomàs. que està aquí? Sí, mira, aquí el doncs- tens, Tomàs. Què et sembla, Tomàs? Oh, quina ajudant més guapa que tenim. Moltes gràcies. Molt bé, doncs en Tomàs ja té el seu regal i ara passarem amb la Clara. Quin tries, Clara? A veure... Els puc agafar? Els puc veure una mica? Bé, no, millor que no, No? Clara. Si no, no seria just per en Tomàs. Doncs direm... Aquest. Aquest aquí? Sí. Segur? Sí. Segur? Sí. No em faràs canviar d'opinió, o sigui que Vale, sí. vale. La Clara tria aquest regal. La Clara li ha tocat el premi especial, una pinça pel cabell. Felicitats, Clara. Això. Sí, això, Clara. Felicitats. És destinós. Com podeu veure, els nostres concursants estan d'allò més contents amb els seus regals. Estem presenciant una escena de felicitat extrema. Però nosaltres ens hem de despedir i fins aquí el programa d'avui. Però no us volem deixar amb aquest final tan fred. Així que vinga, música i a ballar! Oh! Perquè ho volem celebrar amb tots vosaltres, amb tots, i volem agrair a tota aquesta gent que ha fet possible el programa aquest darrer any. Sisplau, que entrin els de Trezzo, els càmeres, el regidor, el director en cap del programa i els de control. Bé, aquests no, que són uns currantes. Però la resta, bon Nadal i bon any nou!